Ja fa 13 edicions, l'any 2000, amb la pretensió de buscar la manera d'explicar que aquest país, a banda del sol i la platja, que ja és molt conegut, també té molts altres atributs de caràcter turístic d'interès, no? La cuina no n'hi ha cap dubte. Des de la perspectiva de fa 13 anys potser no es visualitzava tant el valor de la cuina a aquest país i ens va semblar que l'havíem de posar en valor turístic. I el golf era exactament el mateix. Teníem molt bons camps, però potser teníem pocs fluxos turístics al voltant del golf. A més, són dos elements desestacionalitzadors, que bàsicament el golf es juga a la primavera i la tardor i, per tant, ens sembla que en aquell moment ens va semblar que era una oportunitat d'explicar això. Però, per altra banda, va ser també la manera d'intentar aplegar els cuiners, els professionals de la cuina, un dia a l'any, d'una manera distesa, que ells juguessin a golf, fessin part una mica de la festa i poguessin participar una mica d'aquest encontre. Hi ha cuiners avui que han vingut de Cambrils, altres de la Vall d'Aran, altres que són de casa nostra, els de la cuina de l'Empordanet mateix, que aquests sí que treballen, però la resta estan convidats a passar una jornada, diguéssim, d'esbarjo, no? I explicar una mica la nostra cuina en primera persona. El restaurant Heradi és un dels restaurants que forma part del grup de la cuina de l'Empordanet, que són restaurants escampats per tota l'Empordà, és una mica l'Alt i el Baix Empordà, la costa, és una barreja, que han escollit l'hotel Costa Brava, en aquest cas. Cada restaurante ha traído una cazuela típica de la comida aquí en la empordanesa y se ha hecho tipo buffet con entrantes, postres y platos calientes que representaban a cada restaurante lo típico. Intentamos que cada año se supere. Volen enviar primer pels guanyadors del torneig de golf, que òbviament dic,